Hola, benvinguts a tots, benvingudes a totes amb una nova missió del programa Converses al Cercle, en aquest cas el número 14. Avui tenim un convidat excepcional i molt entranyable pel cercle perquè ens coneix des dels nostres orígens. Es tracta d'en Jordi Serret, director executiu d'Acció. Ara ens explicarà una miqueta de què es tracta tot plegat. Jordi, gràcies per acompanyar-nos i benvingut. Al contrari, Elena, gràcies a vosaltres, gràcies al Cercle per donar-nos aquesta oportunitat d'exposar els nostres punts de vista sobre la competitivitat de l'empresa catalana i també d'aquelles tasques, aquelles funcions que fa Acció. Gràcies. Jordi, en primer lloc ens agradaria que ens expliquessis, per qui no coneix suficientment la vostra institució, què és Acció? Acció es podria definir de maneres molt diverses, però si em permeteu una figura, jo diria que Acció m'agradaria que fos vista una mica com la casa de l'empresa, aquell lloc on empreses com institucions d'alguna manera treballem tots plegats per trobar-hi respostes, solucions, programes, serveis que millorin la competitivitat del teixit econòmic de Catalunya, que millorin les possibilitats de les nostres empreses, molt especialment amb els contextos internacionals que estem vivint. Jordi, m'imagino que com a tothom i a totes les institucions la crisi està afectant d'alguna manera. Com afecta Acció? Bé, Acció ni és una illa ni té vocació d'illa. Per tant, Acció viu, rep també els efectes de la crisi, se situa en aquest entorn de crisi que tots plegats estem visquent. Per suposat, també és copartícip del que són les polítiques d'ajustament necessàries que ha posat en pràctica, que està posant en pràctica el govern de la Generalitat, però més enllà del que serien els efectes sobre la pròpia organització, fonamentalment la crisi per Acció és un element de replantejament. No podem fer probablement tot un seguit de coses que tindrien la seva lògica en un moment de bonança. Al contrari, el que hem de fer és adaptar programes, és adaptar serveis a allò que pugui ser de més utilitat a l'empresa al moment que està vivint en aquests moments l'empresa catalana. I també, evidentment, lligat a aquesta adaptació de programes i de serveis, hem de situar cada euro dels que disposa, del que n'ha de fer bon ús, perquè són recursos públics l'organització, com qualsevol empresa, en aquells programes que puguin tenir una rendibilitat més gran, i rendibilitat per nosaltres entesa en què faríem amb aquell euro que pogués repercutir en una més gran competitivitat de les nostres empreses. Aquest és el dibuix per nosaltres de la crisi, és una exigència, hi ha al darrere un pla d'actuacions empresarials i industrials per als propers anys que intenta traduir aquesta filosofia, aquests conceptes, en tot un seguit de línies de treball que giren molt especialment al voltant de la innovació i de la internacionalització com a grans motors de la competitivitat. Ara parlarem de tot plegat. En tot cas, si ens ho permeten, farem una pausa per publicitat i ja saben que en pocs segons tornem. No marxin. En momentos como este, entiendo a mi padre cuando quería pasar más tiempo conmigo. En La Caixa seguimos creyendo que estar a tu lado nos llevará muy lejos. Ayer, hoy y siempre. Nuestros valores no cambian. La Caixa, tú eres la estrella. Fer que les coses siguin possibles. Això és actitud blava. MBS, llum, gas, persones. Bé, doncs ja hem tornat, això passa ràpid, com sempre. Jordi, continuem. Pot ser la internacionalització, com deies abans, l'única alternativa o la millor alternativa per les empreses catalanes en l'actual escenari de crisi econòmica? Bé, jo diria probablement si aquesta pregunta me l'haguessin fet fa un temps hagués dit que més que una alternativa era gairebé una obligació. Hauríem de pensar que avui en dia probablement estem tots molt centrats en la crisi econòmica, però des de fa temps el que se'ns estan és superposant, solapant dos corrents, dos fenòmens. Un que ja ve de més lluny, que és i que representa o que està representat per les grans transformacions que s'estan produint en els mercats internacionals, en un món cada vegada més globalitzat, un món en el qual les interconnexions, els intercanvis flueixen amb més intensitat, amb més velocitat. Tot això estava passant, veiem nous actors que volien jugar amb força, alguns d'ells són molt coneguts, la Xina, la Índia, etc., i els mercats que representen i les empreses d'aquests mercats. Per tant, aquest era un corrent de fons que ja ens obligava, o ja obligava a l'empresa catalana i a les institucions a, d'alguna manera, orientar la seva activitat, les seves estratègies, els seus models de negoci, a donar resposta a aquesta situació i ser competitius, creixement competitius en aquest nou entorn, no? En aquests nous escenaris. A sobre d'aquest fenomen de fons s'ha superposat des dels finals del 2007, malauradament, aquesta crisi econòmica, aquesta crisi financera molt intensa que reforça la necessitat de determinades estratègies, de prendre determinades decisions. I probablement, i aquí és on té sentit la paraula o el concepte de la internacionalització com a alternativa, veure que els mercats internacionals poden ser en aquests moments vies de sortida al que és un mercat interior que evidentment està molt fluix, que té una dinàmica molt baixa. Si avui parléssim amb empreses catalanes on el seu sector exterior és important, té un pes significatiu en el seu compte de resultats, el que veuríem és que aquestes empreses estan més tranquil·les, que moltes d'elles emeten missatges positius, Al contrari, aquelles empreses que han quedat, moltes d'elles, no totes, per suposat i gràcies a Déu, no? Però bé, moltes d'elles que han quedat molt reduïdes a l'entorn interior, al mercat interior, doncs en aquests moments, evidentment, estan passant moments de dificultat molt, molt forts, no? Per tant, la internacionalització efectivament és una alternativa i especialment serà una alternativa si som capaços, diguem, amb aquest joc dels mercats exteriors, de conèixer bé quines són les regles del joc, com jugar de la millor manera possible per obtenir resultats, no? I aquesta seria una mica part de la nostra feina. El que passa és que quan parlem d'internacionalització, a segons quines empreses, fa una mica de por, no? Estaria aquesta alternativa a l'abast de totes? S'han de complir alguns requisits? Depèn del tamany de l'empresa, dels recursos, de què? O sigui, tothom ho pot fer? Fa uns anys recordo que aquest era un tema de debat, un tema que sortia bastament en els discussions sobre a qui anava adreçada les polítiques d'exportació, d'internacionalització. Hi havia potser, i estic parlant ja de fa bastants anys, la creença generalitzada que això dels mercats internacionals era només per les grans empreses, per empreses ja molt rodades, per empreses, diguem, amb un bagatge, amb una trajectòria intensa, no? Avui en dia el que veiem és que pràcticament qualsevol tipologia d'empresa, independentment de la seva dimensió, pot aspirar, pot sortir als mercats internacionals. És evident que si l'empresa està més dimensionada o si l'empresa no estant del tot dimensionada és capaç de trobar aliances amb altres empreses, amb altres institucions, té més opcions per jugar en projectes més forts, en projectes més valuosos, en projectes, podríem dir, de champions, no? De primera divisió. Però avui qualsevol empresa que tingui un plantejament internacional pot aspirar a dur-lo a la pràctica. Tant és així que ens trobem que cada vegada hi ha aquestes empreses o que hem fins i tot batejat com a nascudes globals que des del minut zero de la seva existència es plantegen el model de negoci amb la internacionalització com un component fixe. És a dir, que el seu model de negoci, la seva forma de fer les coses no s'aguanta si no tenen en compte la seva presència en els mercats internacionals. Per tant, la resposta és categòricament no hi ha una restricció, sí que és possible que per qualsevol empresa independentment de la seva dimensió existeixi un projecte internacional. I si es plantegen aquesta alternativa, empreses que fins ara no han fet absolutament res en aquesta direcció, com ajuda Acció a a posar en marxa aquesta alternativa? Jo diria que primer que res que facin com farien elles amb el seu negoci normal, que vinguin i que ens ho expliquin, que ens diguin com són, quins objectius tenen, com veuen el seu producte, el seu servei, quines són les seves estratègies, i a partir d'aquí intentarem dibuixar per elles un itinerari que permeti avançar amb la màxima, m'agradaria dir garantia, ni en el món de l'empresa ni en el món dels negocis internacionals es pot parlar de garanties absolutes, però sí que si es fan bé les coses hi ha més opcions perquè al final aquesta aventura que és la internacionalització tingui un final positiu. Aquesta és una mica un final, o com a mínim etapes positives, perquè és un procés que no s'acaba mai, no? Però jo diria que vinguessin i que en parléssim de la seva visió i de les seves problemàtiques, de les seves necessitats i de com aprofitar les oportunitats que generen. En tot cas, enguany, aquesta és una de les línies amb les que ens hem marcat objectius més ambiciosos. Comptem amb la col·laboració de les cambres de comerç, de tot un seguit d'organitzacions empresarials, per tractar d'arribar-hi a cada racó de Catalunya on hi hagi una empresa disposada a emprendre aquesta aventura internacional. Ens hem fixat un objectiu molt important, ens agradaria, hem anomenat sensibilitzar, no sé si és la paraula correcta, a unes 2.000 empreses. El que volem dir és, escolta, per què no participes en aquest programa, sigues una d'aquestes 2.000 empreses amb les quals puguem amb tu dibuixar un full de ruta i si t'animes, si aconseguim entre tots plegats convèncer que és una bona opció per tu, passa a un programa d'iniciació. Estarem treballant durant un any amb consultors especialitzats, intentant veure per una banda quin podria ser el teu pla internacional, com bastir una petita unitat d'exportació a l'interior de l'empresa, ni que sigui embrionària, i acompanyar-te en aquestes primeres etapes. I anem a veure si d'aquesta manera, un cop posat en el carril, segur que t'animes i d'aquesta manera pot ser una de les, jo diria, en aquests moments més de 40.000 empreses a Catalunya que en un any fan activitat internacional i més de, o aproximadament unes 14.000 empreses que ho fan de forma regular. Vaja. Els mercats als quals hauríem de dirigir els nostres esforços serien els mateixos amb independència dels productes, o en cada cas hi ha països més propicis per a determinats productes o serveis? Com hem de pensar? És obvi que la varietat de mercats és amplíssima. Cada mercat té les seves pròpies necessitats, cada mercat té un perfil o una estructura de consumidor i de consum diferent, cada mercat es troba en un estadi diferent de desenvolupament i l'empresa que vulgui actuar amb efectivitat a nivell internacional ha de tenir-ho present. Per una banda, ha de seleccionar aquests mercats en funció de quines són precisament aquestes necessitats, aquestes opcions que donen i quines són els productes, les referències de productes o de serveis de l'empresa que tenen més opcions de competir amb força. Avui en dia, des d'un punt de vista general i simplement a tall d'exemple, evidentment els mercats que estan més a l'abast són els mercats europeus, són els nostres socis naturals, realment és el nostre mercat interior, el mercat comunitari, però també és veritat que aquí tenim tota una munió de competència d'empreses que ens fan la competència també molt important, tenim un públic, un consumidor creixentment sofisticat i per tant hem de veure aquí com ens hi adaptem i com adaptem els nostres productes per competir amb força i amb possibilitats. I després tenim a nivell internacional, en funció d'aquells parts del món o d'aquells mercats, altres opcions que es van apareixent. Per posar-hi exemples, evidentment estem veient mercats al sud de la Mediterrània on moltes empreses catalanes i molts desenvolupaments són un exemple i són una possibilitat. Per tant, les nostres empreses poden traslladar amb les degudes adaptacions coses que s'han fet aquí, s'han fet molt bé, traslladar-les a aquests països i per tant generar opcions noves per a les seves empreses. O veiem països que en aquests moments estan entre cometes de moda, com pot ser el Brasil, no només perquè ha fet les coses en els darrers anys força bé i per tant ha emergit i per tant està sota el focus internacional, crida l'atenció, i al mateix temps evidentment tots sabem que té tota una bateria d'aconteixements esportius que encara podem dir que el podríem classificar com un mercat d'oportunitat mentre estigui aquesta expansió, molt especialment mentre aquest bullir del Brasil estigui present, val la pena aprofitar aquestes oportunitats que generen. Per tant, no tots els mercats són iguals, cal donar-los a cada mercat el que demana, cal seleccionar bé i amb això també hi podem ajudar. Pensem que hem de pensar que tenim a disposició de l'empresa una xarxa de 34 oficines extesa per tot el món i que crec que poden fer una mica els ulls i les mans, en certa forma, de les empreses per guiar les seves passes, per fer aquelles coses que puguin permetre que aquella empresa quedi consolidada amb els mercats de més interès per ella. Gràcies per totes aquestes explicacions, Jordi. Jo no sé si vols afegir alguna cosa més o... No, només agrair, evidentment, al Cercle tota la tasca de difusió que fa. Crec que avui en dia els mitjans de comunicació són molt importants per difondre instruments de competitivitat i també molt especialment perquè en una situació de crisi econòmica en la qual les notícies negatives ens impacten cada dia, fins i tot ens fan petits, ens fan arronsar d'alguna manera. Jo m'agradaria que tinguéssim presents que com a país i com a economia Catalunya té una enorme quantitat d'actius. Això, fins i tot si surts a l'exterior, t'ho recorden. Jo crec que ens ho hauríem també de recordar a nosaltres, que amb aquests actius, en aquesta forma de fer, està la base de la bona part de la base de la recuperació. És veritat que és més fàcil d'expressar aquests sentiments, aquest desig, aquest desideràtum, que dur-ho a la pràctica moltes vegades perquè el pes de la situació és important. La principal feina i la principal obligació de cada empresa cada dia és aixecar la persiana, però crec que tenim enormes actius com a país i com a empreses i que aquests actius, si els posem en valor, ens ajudaran a sortir d'aquesta. Doncs moltíssimes gràcies per tot, Jordi, per acompanyar-nos avui. Esperem que tornis en un futur immediat. I gràcies a tots vosaltres també per estar aquí i us esperem en la propera emissió. Gràcies i fins aviat.